has tingut la mala sort de néixer nen i no gat. I no perquè els gats tinguin 7 vides, no. Això és una cosa dels contes, però no és certa. En realitat, els gats només en tenen una de vida, però es diu que en tenen 7, perquè la seva vida val per 7, perquè és una vida digna, una vida